Bé, bona tarda. Avui tenim l'honor de tindre aquí l'Isabel Clara Simó, que va tindre el goig de rebre de mans d'Òmnium Cultural el 49è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Premi que se li va donar no solament, a més, la seva trajectòria literària, sinó pel seu clar posicionament en defensa de la llengua, la cultura catalana i, com no, dels Països Catalans. Defensora de fa molts anys de la independència i de la necessitat de llibertat a la nostra terra. Defensora des dels inicis, quasi bé, i amb la dictadura, de la llengua i la cultura catalanes com a eix vertebrador dels Països Catalans. Res més, i donar les gràcies a la benvinguda aquí. Avui, dues satisfaccions, una tindre-la amb ella present aquí i l'altra la presentació de la sectorial de les dones per la independència de l'ANC. Benvingudes, estàveu a la lluita, ara hi esteu en nom propi. Benvingudes. Bé, bona tarda, ara em toca a mi, en nom del grup de dones de la sectorial de l'Assemblea Nacional Catalana, donar-vos la benvinguda, donar la benvinguda a la nostra Isabel, i li dic la nostra Isabel amb tot el carinyo, perquè ella ja ho deu saber, però és una persona estimada. Quan jo he dit és que presentarem la sectorial de dones i vindrà la Isabel Clara Simó, tothom m'ha dit, ostres, que bé, una dona tan oberta, tan directa, que parla tan clar. Doncs és aquest el motiu pel qual la tenim aquí. Jo només voldria dir dues paraules, una mica, no caldria justificar-nos les dones, però sí que és necessari que la nostra veu, i sobretot de cara a un futur que esperem que sigui immediat, que la nostra veu sigui una veu activa. I ja ens estem preparant per això. Hi ha tot un seguit de qüestions que afecten la igualtat. No només hem de parlar en termes igualitaris, però sí que la igualtat és una base. Hi ha tot un seguit de qüestions que hem de començar a enfilar i no perdre l'oportunitat. Tenim l'oportunitat de fer moltes coses en aquest país, però una de les coses que afecta el 50% de la població són les dones. Per tant, no deixarem perdre aquesta oportunitat de començar a assentar unes bases sòlides per millorar la condició del 50% de la població. Me sembla que no volia dir res més, només perquè ja han dit ja les coses bàsiques els meus companys, que naturalment és un camí que no volem fer soles, és un camí de la ciutadania, de tothom, camí d'homes, de dones, i dels homes que són dones i les dones que són homes, de tothom, dels ciutadans d'aquest país. Per tant, animem els homes a caminar al costat nostre, perquè les nostres reivindicacions són reivindicacions de drets humans, no són reivindicacions alienes als homes, són reivindicacions de tothom. I penseu que una millor convivència farà que aquest país sigui més just, més solidari i que hi hagi menys tensions. Per tant, benvinguda a la sectorial de dones, a la qual us invito a participar. Moltes gràcies. I ara sí, ara la nostra estrella és la Isabel Clara Simó. Molt bona tarda, i agraint a les organitzadores i els organitzadors que m'hagin portat, cosa que faig en un gran plaer, perquè estic com aquell que diu a casa, estic entre els meus. Sabeu que el Raimon un dia va dir allò de jo no sóc dels meus, jo sí que sóc dels meus. Per tant, estupend. Voldria dir una prèvia. La prèvia és que sóc una independentista amb moltes ganes de deixar de ser-ho. La segona és que sóc una feminista amb moltes ganes, però menys esperances, de deixar de ser-ho. I la tercera és que això serà per tota la vida, que sóc una persona d'esquerres. I això sí que no té solució. La justícia social i tot això, molt bé. Pel que fa a la dona i a la futura República Catalana, voldria dir alguns problemes que tenim.
I aquells problemes jo crec que els hem d'afrontar. Espereu-vos que no perdi Ah, ja estic. Disculpeu, És que m'ho he estat mirant en el tren i ho he barrejat una mica. Hi ha tres dificultats que graviten sobre totes les dones. Una són els atavismes que arrosseguem. Atavismes que són molt poderosos. Si feu cas una miqueta de la llengua és com l'ànima del poble, no? Doncs si mirem la llengua, observeu els insults. Els insults són d'un masclisme escarrifós. Tots ells. És una cosa espantosa. I això vol dir que el masclisme està viu, encara que sigui inconscientment. Per tant, hem d'armar-nos de raons i de coratge per, passet a passet, anar eliminant aquells atavismes. El segon problema que tenim és que hi ha un excessiu nombre de dones col·laboracionistes en la societat patriarcal. Perquè només fem un càlcul molt senzill. Els homes tenen el poder tradicionalment. I, de sobte, quan van descobrir que ser home és la pera, es veu? Doncs es van trobar que moltes dones van dir que sí. Perquè si no hauria estat impossible, ja que som més de mitja humanitat, com ens podien sotmetre? Com posar-nos un guàrdia per cada una? Això és impossible. Per tant, són les dones que han col·laborat. Us diré una dada esgarrifosa, però que és real. Des milions de nenes mutilades del clítoris, cada any sempre és la família femenina, la mare, l'àvia, la tieta, qui fa aquesta aberració. Per què? Perquè penseu una cosa, és l'únic òrgan del cos que és de les dones i no dels homes, que està creat només per produir plaer. Per això l'odien tant. Per això tantes religions fan el que fan. Després en parlarem una miqueta més. I el tercer hàndicap que tenim és els prejudicis. La figura de la dona és una persona sensible, maternal, dolça, que li agrada cuidar els altres. Tot això és mentida. Us diré només un detall. Tots els meus amics són sensibles. Si no, no serien amics meus. I conec dones molt brutals i tothom en coneixem. Jo mateixa soc una mica salvatjota quan escric, que tinc escenes molt, molt violentes. Vull dir que la sensibilitat no és una cosa de dones, és de tota la humanitat. Com la intel·ligència no és una cosa d'homes, és una cosa de tota la humanitat. I a més us diré una cosa, sabeu la famosa campana de Gauss? Molt poc intel·ligents n'hi ha molt poquets. Molt, molt intel·ligents n'hi ha molt poquets. La immensa majoria tenim una intel·ligència bastant semblant. Es movem entre uns paràmetres bastant propers. Per tant, vol dir que en una bona educació serem capaços de tenir molta gent activa en el món intel·lectual i en el món creatiu. Però els prejudicis funcionen molt i molt bé. És més, la paraula feminisme és mal mirada fins i tot per moltes dones. Perquè jo he sentit a dir, us ho juro que ho he sentit a dir més d'una vegada, que el correlat del masclisme és el feminisme. I perdonin vostès, el masclisme és un delicte. És un delicte penat per la llei. Segona, el masclista és aquell que creu que els homes són superiors a les dones. El feminisme és un moviment igualitari. Les dones no volem ser superiors als homes. Més clixés encara. Aquelles primeres sufragistes eren solterones, lleges, en un paraigües, violentes. Perdoneu, les dones volem ser guapes, com volem que els homes siguin guapos i que els paisatges siguin bonics i que la vida sigui bonica i que els jardins i la vida natural sigui bonica. És clar que la bellesa la necessitem tots. I les dones feministes volem la bellesa, també volem ser mares si ens dona la gana. No que sigui cap obligació, que antigament era una obligació. Jo me'n recordo la meva mare, que me l'estimo molt, però una dona d'una altra època, dient, jo he tingut tres fills i he complert. Dius, has complert què? Doncs es veu que era l'aportació
A la família l'home treballava i la dona portava criatures, en les classes mitjanes, diguem-ne, no? Bé, tot això són prejudicis. Després, els prejudicis que hi ha en l'empresa. Perquè, esclar, si arriba a fer l'entrevista una dona jove, ah, no, vostè té fills, no, no, i té pensament de tenir-ne. Que és cert això que estic dient, és absolutament cert. Per tant, i escolteu, què tenim de mitjana? Crec que són 2 fills i mig, no? O encara no arriba. Un i mig. Que vol dir que demanem la baixa 2-3 mesos, 2 mesos i 1, per terme mitjà. I això ens ha d'impedir treballar i tenir dret als òrgans directius? Quina barbaritat. Bé, dit tot això, parlaré més de feminisme perquè és la meva dèria. Voldria parlar una miqueta de la República Catalana, que està a la UAIT. Voldria dir-vos en primer lloc que no us penseu que serà fàcil. Serà complicat i serà llarg. Serà molt complicat i molt llarg, perquè crear les estructures d'un nou estat serà molt difícil. Després, tots volem que sigui democràtic i tots volem que sigui pacífic. I, per tant, rebrem moltes bufetades. I hem d'estar preparats a rebre bufetades. Però no oblideu una cosa, que vosaltres i jo som ciutadans europeus i que aquesta ciutadania no es la pot treure ningú. Per tant, quan diuen que estarem fora de la Unió Europea, ja ho veurem. Perquè hi haurà un nou estat, però jo com a ser humà sóc europea. I vosaltres també. Com ens poden treure? De quina manera legal podran fer això? No tenen raó quan no diuen que marxarem d'Europa. Perquè no volem marxar. Volem ser sentim europeus. I encara us diré més. Jo vull una independència en què tinguem molt bon veïnatge amb Espanya. Jo no sóc antiespanyola. Hem passat moltes coses junts amb Espanya. Aquella terrible guerra civil i aquell Madrid assetjat que deien no passaran. Escolteu, jo m'emociono quan ho penso. Hem compartit moltes coses. I moltes coses no. Moltes coses han estat a la nostra contra. Què voleu que hi fem? Però jo vull que a la llarga hi hagi un bon veïnatge. Ara bé, com aconseguirem tenir una societat igualitària? Perquè tot això que he dit al principi dels prejudicis i dels tòpics que ens han arribat històricament i que els tenim guardadets en el subconscient, aquells estan ben vius i costarà molt que els erradiquem. Posaré un exemple que a mi no m'agrada gens. Quan arriba la Generalitat Catalana, després de tant de franquisme, de tanta guerra, de tanta persecució, recuperem la Generalitat, n'és el president el senyor Tarradellas, em quedo esparverada de veure que han creat les mateixes estructures que qualsevol diputació o que qualsevol govern civil. La mateixa burocràcia, la mateixa lentitud, la mateixa inoperància, la mateixa manca de peles. Allò que dius, home, un Prat de la Riba tenia una mancomunitat i era un home ben de dretes i ben tocat i posat. Però quina meravella va fer la mancomunitat, que era una ombra només de lo que és una generalitat, era un parlament, no? I tanmateix què va fer aquell bon home? No hem tingut sort. No hem tingut sort en els nostres dirigents en general, eh? No hem tingut sort de tenir realment persones amb un caràcter creador. Si ha que creem una cosa nova, i espero que quan creem la República Catalana, que la crearem, doncs espero que tinguem més imaginació que van tenir la meva generació quan vam crear la Generalitat i no ho vam saber fer. Era d'una lentitud, d'una inoperància. Allò que diu un amic meu és que tenim un Parlament de fireta. Home, a mi m'ofèn quan diu això, però la veritat és que en el fons té raó, perquè a veure, quantes competències tenim? Quan el senyor García Albiol diu que això és molt més que una federació perquè tenim més competències que els estats federals, diu, però si no en tenim cap! A veure, l'energia és espanyola, tenen l'aixeta. Les carreteres són espanyoles, no podem fer res sense el permís de Madrid. Els trens són de Madrid, no podem fer ni el corredor mediterrani sense permís. La política d'immigració
no tenim dret. I això que som un país d'acollida de tota la història, des de l'edat mitjana, però sobretot en l'últim segle. Doncs no tenim competències. En què tenim competències? Diu, oh, teniu competències en ensenyament. Mentida podrida. Ja heu vist com intervenen en l'escola. Diu, sense complir el pacte o les competències. Aleshores, en què tenim competències? En si posem un fanal o no posem un fanal? Pues escolteu, jo crec que tenim una... Ai, després Hisenda, no cal dir-ho. Hisenda somos todos, però todos hacia Madrid, perquè nosaltres no tenim dret. I és més, en la sentència de l'Estatut que va fer el Tribunal Constitucional, sabeu que és la Constitució? És un llibre que Moisés va baixar del Sinaí. Bé, doncs en la Sagrada Constitució... Ai, he perdut el fil, és que fer-se gran és terrible. A Hisenda. En la Sagrada Constitució, quan van fer la sentència, la sentència tenia 800 pàgines. Tinc la sort que sóc amiga d'advocats i d'experts en lleis que em van fer llegir unes 40 pàgines, que les he passejades per tot el territori i que ara no les trobo. Però és igual, recordo moltes coses. Per exemple, diu, siendo como sois jurídicamente inferiores, us juro que diu exactament això que estic dient, siendo como sois jurídicamente inferiores, de los impuestos que segregáis, no tenéis ningún derecho a decidir qué hace el Estado con ellos. Ho diu literalment el Tribunal Constitucional, aquell llibre que va baixar del Sinaí. Segona cosa que té aquesta Constitució, que és molt, molt, molt imperfecta, però que si algú la vol canviar, em poso tremolar, perquè serà pitjor. Bé, hi ha un cop d'estat, perquè diu, la va votar la gent. Si la gent tenia moltes ganes de tenir democràcia, jo em vaig abstenir, tinc molts amics i amigues que van votar que no, però molta gent tenia moltes ganes d'entrar a la democràcia. I això era vital. I no ens la vam llegir d'atenció, però alerta. El famós article 2 pel qual no diuen que no poden fer el referèndum, això està publicat, Estaven reunits els pares de la pàtria, es va obrir la porta, va entrar un militar, va saludar militarment i va deixar un paper sobre la taula. Era la redacció per part de l'exèrcit espanyol de l'article 2. Ara, com que no són juristes, van cometre una relliscada, que jo no sé perquè el nostre govern no s'hi posa a fons en això. Diu, la pàtria és indivisible. Perdoni, què diu vostè que és indivisible? La pàtria? La pàtria no és un terme jurídic, la pàtria és un terme emocional. En quin dret? Ve de pater, no? En quin dret vostè em diu que és una cosa indivisible? Tant és així que el dictador Franco deia la pàtria gran i la pàtria xica. Se'n recordeu d'això? Perquè la pàtria és un acte emocional, no és jurídic. I aquell famós article 2, que és un cop d'estat escrit per l'exèrcit, que està agafat pel coll a tots, resulta que està jurídicament... és jurídicament incorrecte. Per tant, déu-n'hi-do la quantitat de coses i les que veurem, perquè jo sentia avui el García Albiol i jo em pensava que estava en un altre país, i però aquest home viu aquí, no? Perquè diu aquestes coses, allò de que hi ha una dictadura i que perseguim a pedrades els que parlen en castellà. Però què diu aquest home? Si som la gent més pacífica i posem banderetes al balcó, imagineu-vos la nostra ingenuïtat com és d'estupenda. Ah, també n'hi ha d'espanyoles. Un veí meu, el de dalt de casa, ha posat una immensa bandera estelada i com que bufa molt vent allà en el terrat es veu de tot el barri. Doncs enfront un senyor enfurismat n'ha posat una, però com que no té l'àtic no es veu tant, però l'ha posat tan gran com ha pogut en el seu balcó espanyola. I dic, i què? Perquè jo sóc partidària que quan siguem independents aquí no sobra ningú. Aquí hi haurà espanyolistes, aquí hi haurà gent de molt de trana, aquí hi haurà gent que opinarà el que voldrà, com tots els països del món.
home, espero que passi aquesta onada d'extrema dreta i de feixisme que estem passant, perquè si no estem arreglats en tot el món, eh? L'era Trump, no? Bé, doncs això és el que hem de construir, una societat més igualitària, més humanista. Això ho podrà fer l'escola? No siguem ingenus. No farem milagres. Milagres no n'hi ha en la vida real, eh? Els miracles són cosa dels creients. En la vida real no es produeixen els miracles. Almenys jo crec que no. Per tant, si volem construir una república catalana que sigui humanitària, que sigui igualitària, que sigui justa, que no sigui discriminatòria i que sigui més o menys potent econòmicament, que això sí que ho tenim garantit, econòmicament serem més potents, això no hi ha ningú que ho dubti, ni els espanyols dubten, no? Bé, doncs això costarà molts esforços, molts consensos, moltes reunions, moltes baralles, perquè tindrem partits que es barallaran més pel partit que no pel benestar de la gent, com en tots els països del món, aproximadament. Per tant, aquest canvi tan bonic que volem no serà fàcil. I el de les dones serà especialment difícil, perquè us diré una cosa. Quan un país n'invaeix un altre, a base de guerres, no? N'invaeix un altre, en el país ocupat es produeixen tres reaccions. Sempre i a tot arreu, eh? Hi ha un determinat nombre de sipais, com en la Índia, que vol dir és que s'apunten al guanyador immediatament. I es diu sipais perquè van ser els indis els primers que, en l'època moderna, que ho van fer, però ha passat sempre, eh? I diem sipais. Jo els dic colonitzats, és el mateix, no? Aquests no són un nombre enorme, però serveixen per... Els nomenen de seguida guardians de l'ordre, es donen càrrecs, i clar, són els que controlen la cosa. Com algú ha dit que hi ha hagut molts pactes Madrid-Barcelona sense que ho sapiguéssim en èpoques passades. I a canvis de coses personals, i això, com que no ho sé, jo no ho dic en públic, però sí que ho sospito. Bé, doncs, la segona és una altra minoria, en el nostre cas bastant majoritària, que són els que no poden suportar-ho perquè van a jugar-se la vida i per tant que s'exilien. I nosaltres tenim una gran cultura de l'exili, per això voldria que fóssim una miqueta més generosos amb els exiliats que ens arriben ara, que moren al Mediterrani, eh? I em moro de vergonya quan ho penso, em moro de vergonya. El racisme és la plaga més brutal que pot caure sobre un país i espero que això sàpiguen controlar-ho. Bé, doncs nosaltres que som un país d'exiliats, en França ens van acollir fatal, en Mèxic ens van acollir divinament i eren antifranquistes, en Puerto Rico, escolta, nostre Pau Casals, molts països ens van acollir molt bé. Per tant, hi ha gent que va tornar i gent que es va quedar, o almenys els fills que van tenir s'hi han quedat, perquè van ser ben acollits i van tenir un tracte fantàstic. Però la tercera part de la població, que no són ni els exiliats ni els sipais, són la immensa majoria de la població. I són aquells que diuen, xxt, calla, no diguis res. Tu fes la teva feina, no diguis res. Jo me'n recordo de petita que la cara de Franco estava per tots els carrers, en tinta negra, se'n recordeu? Tu quan passes per davant d'això no te riguis, no facis cap gest. Quan facin el nodo, tu muda. Jo de petita, tu calladeta, no te riguis, no diguis res. Perquè hi havia un apartat del nodo que es deia miscel·lània. Jo deia, és que no sé què vol dir miscel·lània. Però clar, pobre de mi, ni preguntar-ho ni dir res. I sortia a su excelencia, el generalíssimo, que no sé què. I veies aquell ésser tan ridícul físicament, això tampoc hi ha dret de ficar-se en algú pel seu físic. Però és que manava tant i estava tan pagat d'ell mateix, i és un home que va matar a una quantitat, un genocidi, va matar tanta gent va morir a mans del franquisme, i molts dels seus sicaris han tingut càrrec tota la vida. Ara s'ha remogut una altra vegada el cas del Martín Villa. El Martín Villa va fer moltes caceres humanes i per això Lluís Llach va dedicar-li Campanades a mort, que és dedicat al Martín Villa i als xicots que va matar, que van morir per ordre d'ell. Els van disparar a sang freda. Responsabilitat és cap ni una. Bé, el franquisme no s'ha acabat i continua viu. I hem de tallar-lo.
hem d'acabar amb les idees franquistes, que alguna cosa hem avançat, és evident, i les generacions que venen darrere de les nostres és evident que estan en una altra òrbita. Però em fa tanta por algunes coses que veig. Mireu, tinc dos netes que ara ja ho han superat, tenen 12 anys, són bessones, però només fa 5, 6, 7 anys, ai, les nenes només poden vestir de rosa, i el blau és cosa de nens. Ah, no, aquesta joguina és de nenes, no és de nens. Jo no jugo als camions i tot això pels nens. Per això jo li dic a la cultura del pati d'escola, que no ho poden controlar els ensenyants, els mestres, no poden controlar-ho, perquè és la cultura del pati d'escola, on has de ser molt brutal, on has de ser molt valent i on has d'insultar com un carreter. Aquella cultura del pati d'escola queda aquí dintre per tota la vida, eh? Tant els nens com les nenes en la seva nineta d'un racó i fent el seu... I contraposat a això hi ha una altra cultura que em fa molta ràbia, que és la cultura de l'harem, que és totes les dones que fent costura es queden soles, comencen a criticar els homes, comencen a fer malediccions a propòsit d'ells, a posar-los en ridícul i tot això, perquè esclar, se senten dominades, i estúpides no som. Podem ser fracassades, però estúpides no. I escolta tu, i allí vaig sentir un dia que la meva mare deia, jo he tingut 3 fills i he complert. I, però que ha complert la meva mare? Que era una obligació? Ai, mare, a fins no m'estima, que jo només era això. Mireu el llenguatge. Resulta que les dones li donem fills a l'home. M'ha donat 3 fills, m'ha donat 4 fills. Com que te'ls ha donat? Qui te'ls ha donat, per l'amor de Déu? I després, quan un home i una dona fan l'amor, ella es lliura a ell i ell la posseeix. Qui es lliura? Qui? I qui posseeix què? Pues això és el llenguatge viu, el que traginem tots nosaltres. Per això les dones tenim moltes coses a dir i moltes coses a fer. Necessitem una nova cultura regeneracionista, i aquesta nova cultura no la poden fer només els ensenyants, perquè al pati d'escola l'ha de fer tota la societat. L'ha de fer tota la societat. Jo, si els homes que hi ha aquí davant m'ho permeten, voldria, en broma, eh? Bueno, primer us donaré males notícies i després farem broma. Sí. En aquest moment, dones i nenes del món fan 2/3 del treball mundial. 2/3! I guanyen el 5% dels ingressos. Estic parlant a nivell mundial, eh? No a nivell de Catalunya, que no estan acusat. La discriminació anual de les dones sense salari equival almenys a 11 trilions de dòlars. En els països industrialitzats, les dones que fan un treball remunerat amb prou feines cobren el 50% del que guanyen els homes. En els països industrialitzats, és a dir, aquells que tenim col·legis i tenim biblioteques i tenim carreteres i tenim cotxes, com nosaltres, no? Els que vivim al primer món. El treball de la dona en llocs directius, executius o administratius és molt inferior al dels homes i va del 44,3% als Estats Units, bé, abans de Trump, eh? fins al 2,4% a Guinea Equatorial, l'Índia o el Sudan. Menys del 7% de professors universitaris de la Unió Europea són dones. En Catalunya n'hi ha molts més del 7%, eh? Però a nivell global de tota Europa, de la Unió Europea, són el 7% de mitjana. Només un 13% de dones participen en els òrgans de decisió i poder a nivell mundial, percentatge que encara és molt més reduït al tercer món. El 38% de les dones del món són analfabetes. Un 20% de dones han estat víctimes algun cop de violència física o sexual. La violència sexual s'ha convertit en els últims anys en la principal causa de la mort o invalidesa de les dones entre 15 i 44 anys. I el pitjor de tots. Més de 130 milions de nenes són mutilades genitalment abans de fer els 10 anys. Això és la veritat. Això són dades. Això és de debò. Això és de debò com funcionen les coses.
i hem de reaccionar. Volem una república catalana igualitària, que sigui dels homes i de les dones. No volem que continuem en la mateixa història. Volem crear un nou país i ja tenim l'oportunitat. Si tenim l'oportunitat, hem de fer una autèntica regeneració. Bé, i ara ho parlaré una miqueta de broma. De broma, però ja veureu que no és tanta broma, eh? A veure... tota la vida s'ha dit que la dona té enveja del penis. Ho va dir el senyor Freud, clar, que les dones volen ser homes per poder manar, que me'n recordo la Montserrat Roig que deia no volem tenir penis, el que volem són els privilegis que tenen els que tenen penis, que és una altra cosa, no volem en absolut. Bé, moltes dones, qui vulgui tenir penis, que s'operi, només faltaria. Bé, però hi ha sis elements que demostren que qui té enveja de nosaltres són els homes. Em perdoneu, que sí? Els homes que hi ha aquí, em perdoneu, però diré la veritat. La dona arriba a la pubertat amb un senyal claríssim i sap amb tota seguretat el moment en què deixa de ser, ser nena per esdevenir dona. Per a l'home, hi ha una indefinició que pot ser estat la base de moltes angoixes. I aquesta indefinició és tan palesa que en moltes tribus primitives i fins i tot en societats desenvolupades hi ha cerimònies d'iniciació per als nois per marcar el que la biologia no marca. Fins i tot és freqüent la pràctica de produir sang en el penis de diverses maneres, en una mena de ritual inconscient que imita la pubertat femenina. De tenir enveja, per això. No passa res. Ah. Segon, la dona sap amb tota seguretat qui és el seu fill. L'home ha de refiar-se de la seva confiança en la dona o bé avui ha de sotmetre's a costoses proves d'ADN. Això és així. Sabeu que hi ha una conxorxa internacional de les dones de tot el món que quan neix una criatura totes exclamem alhora: ah, això sembla el seu pare, és igualeta que son pare, perquè no sospitin, sabeu? Faig broma, però ja sabeu que hi ha un fort de veritat, eh? Tercer, la dona està sempre disponible sexualment per biologia, mentre l'home és fruit sovint de l'angoixa de no saber si podrà funcionar en l'acte sexual. Tot i que la propaganda més absurda clami que els homes més virils sempre estan disponibles. És mentida! Les dones sempre estan disponibles, els homes no! Però això és evident, no? Què vols que hi fem? La propaganda és una cosa i la realitat una altra. La dona sap amb tota seguretat si ha produït plaer a la seva parella masculina. Però l'home mai no està cert si n'ha produït o si la seva parella està fingint, cosa que ell mateix no pot fer. Perquè la vegada és que fingim, eh? Que tots ho sabem, la vegada és que fingim. Cinquè. La dona està dotada de l'únic òrgan, això ja ho deia abans, de l'únic òrgan existent al cos que té per funció produir plaer, el clítoris, en una demostració natural que el sexe no és només un instrument per a la reproducció, sinó també una font de plaer. Fa que pensar que sigui l'òrgan en què mutilen 3 milions de nenes cada any. Una operació que no té cap explicació racional. Un dia li va fer una entrevista a una àvia que acabava de fer l'ablació de clítoris a la seva pobreta nena, la neta, i li van preguntar per què ho fa. Diu, és que si no això creix i creix i creix i creix, no podria ni caminar. I diu, però vostè ho ha vist alguna vegada? Diu, bueno, hi ha una altra raó, eh? L'altra raó és que cap home la voldrà si té clítoris. I això sí que m'ho crec. Això sí que m'ho crec. Bé. I, finalment, resulta que els homes, després de l'acte sexual, es queden tristos. I les dones quedem meravelloses. Se'n recordeu el somriure de l'Escarlata O'Hara en allò que el vent s'endugué? Sí, sí. Pues els homes queden tristos. I no ho dic jo, ho diu el més important dels poetes del món, que és Shakespeare. Si alguna vegada teniu l'oportunitat, no descuideu de llegir els sonells de Shakespeare, que són una autèntica meravella. Bé, pues té un sonet... Ah, per cert, en el llatí macarrònic de l'edat mitjana ja es deia Omnia animalia post coitum tristantur. Que no necessita traducció. El sonet diu això. Desgast de l'espírit, despesa vergonyosa és l'acte de luxúria. I mentre espera l'acte, la luxúria es perjura, culpable, sangonosa, excessiva i cruel, i no s'hi pot fer pacte. És
després d'obtinguda, menyspreada i mesquina. Perseguida amb follia, és al cap d'un instant amb follia odiada, igual que una metzina preparada a propòsit per enfollir l'amant. Boja com persegueix i boja posseint, tant abans com durant com després, excessiva. En tenir-la, delícia, i obtinguda pel cim. Primer joia, després un somni a la deriva. Tothom ho sap, però cap home té el govern de fugir d'aquest cel que ens porta a aquest infern. I això ho ha escrit un senyor, molt bon poeta. I això. Aquestes són les sis proves per les quals qui es tenen enveja són ells o nosaltres. Per què només s'han trobat de la prehistòria estatuetes de deesses? Perquè no, ningú no havia pensat que l'acte sexual tingués res a veure amb la reproducció. Quan l'home, i clar, les deesses, les creadores són les dones, per tant són les deesses, però quan van saber que sí que estava relacionat, que algú devia calcular, coi, mira, 9 mesos després, i tu també 9 mesos després, i tu també 9 mesos, tu 8 i mig, etcètera, etcètera, dic, coi, el creador sóc jo. Hi ha moltíssima, en la història de l'art, hi ha moltíssimes representacions d'homes parint. Per exemple, en la Sagrada Bíblia. En la Sagrada Bíblia resulta que d'una costella d'Adam pareix una dona, que és la Eva. Tu t'imagines una costella? Però és que realment, perquè estem acostumats, eh? Si ho llegim en un llibre d'una altra religió, no ho acceptaríem. Què diuen aquests salvatges, no? És que és aberrant. Però alerta, que la mitologia grega, del cap de Zeus surt Venus, eh? També l'apareix pel cap. És bo que no, com que no tenen forats, s'inventen forats no sé on. Perdoneu que faig broma, eh? De vegades sóc bastant mal educada. Bé, això tot plegat què vol dir? Que tenim una confusió mental i social molt profunda. La tenim nosaltres, els francesos, els alemanys, molt, eh? Hi ha molt masclisme a Alemanya, eh? Els països mediterranis, també no cal dir-ho. Jo tinc un amic meu que és bolivià i que és muy machito. Ell diu que no, perquè és molt intel·ligent, sabeu? Però quan veus que si jo m'aixeco de seguida em poso l'abric i tot això, dius, tio, tu de què vas? Però saps, vull dir, aquella cosa de que jo sóc la feble. I dic, home, sóc feble perquè sóc vella i tu és jove, però no sóc feble, no per ser dona. A veure, jo puc fer les mateixes coses que fas tu. Bé, aquestes coses segur que transcorren per tot el món. I no és una cosa dels catalans o dels països catalans, és una cosa de tot el món. Bé, doncs la futura república, que costarà molt de tenir, que costarà molts esforços, que ens hem d'acostumar a que el camí serà llarg i dificultós, que no serà un acte de màgia, que no arribarem a Ítaca agafant un vaixell i arribant-hi, sinó si recordeu l'Odissea, tot pel que va passar a l'Ulisses. Totes les tragèdies per les quals va passar per arribar a Ítaca. Per tant, el nostre somni, que és Ítaca, ens costarà molt d'aconseguir. I quan arribem a Ítaca, hem de seure i hem de dir anem a posar les bases d'una societat una miqueta més justa. Perfecta no serà. Una miqueta més justa i una miqueta més igualitària. Que no hi hagi tanta gent morint de gana. Que no hi hagi tant... Jo veig aquesta gent que porten el carret de la compra recollint ferros pel carrer. Dic, com podem consentir que això passi? Com podem consentir que hi hagi tantíssims nens morint-se de gana? És que és brutal. Bé, doncs voldria, el meu desig més íntim seria que quan siguem lliures, quan tinguem la república, que serà difícil, insisteixo, seiem i acordem unes bases, com les bases de Manresa, que ara fan els anys, les bases d'una societat més oberta, més humana i més lliure. I en això som imprescindibles les dones. Això no ho podran fer els homes sols, es necessiten a nosaltres. Som la pedra de toc, la pedra filosofal, per aconseguir que el món entengui, que la societat sencera entengui, que homosexuals, heterosexuals, travestits, són tots iguals, tenen els mateixos drets. Que les dones i els homes tenen els mateixos drets. Que els que pensen com jo i els que pensen contrari al que jo penso, tenim els mateixos drets. Perquè nosaltres creiem de debò en la democràcia. La democràcia és difícil d'entendre, perquè cal molta maduresa. Però jo crec que el món, mica en mica, ho hem entès. Excepte Rajoy.
Sí, perquè Rajoy va i li dona poder executiu als tribunals i diu, per tant, habéis pecado de desobediència. Diu, un moment, què és això de desobediència? Expliqueu-me a algú, perquè sembla que tinguem 4 anys i que el pare vingui a castigar-nos, eh? Com podem ser desobedients? Jo sóc una ciutadana, no sóc una súbdita, sóc una ciutadana, què vol dir això? Pots dir-me desacatar, pots dir-me una altra cosa, però desobediència és que és un insult, això no ho podem tolerar, home. I mateix, mireu, si tenim ja culpables de desobediència, ja en tenim uns quants, i més que en tindrem, és que més desobedido. Però és que el poder legislatiu el té el Parlament, és que el poder executiu el té el govern, i el poder judicial el tenen els tribunals, perquè això és exactament una democràcia. Si sortim d'això no hi ha democràcia. La democràcia és exactament això. Com li pot Rajoy donar-li poder executiu al Tribunal Constitucional? Com és possible? És una aberració jurídica. És una cosa que ens hauria de fer aixecar tots de la cadira i anar pel món aquest estiu, si viatgeu, a dir, mireu el que estan fent, de donar poder executiu a un tribunal. I tothom dirà, què? Què dius? Això no és possible? No sou demòcrates, doncs? En fi, que aquesta és la situació, que caldrà molt esforç i que les dones som imprescindibles. No sols som imprescindibles en la vida quotidiana, que ho som, no sols som imprescindibles en el repartiment de treballs, que ho som, és que hem de ser imprescindibles per donar una lliçó d'igualtat. I això les feministes ho entenem molt bé i estic ben segura que mai no hauríem avançat sense els homes. Sempre hem tingut un aliat o altre, sempre, entre els homes. Per exemple, John Stuart Mill té un llibre que és molt famós, que s'anomena L'esclavitud de la dona, en què fa algunes observacions incontestables. Quan ell publica aquest llibre, s'acabava d'abolir l'esclavitud, ja no hi havia esclavatge, era il·legal, que per cert en Catalunya funcionava. En Cuba, sabeu? Això, tenim pàgines negres, com tothom. No tenim una història impecable. I això és així. Bueno, diu, hem abolit l'esclavatge, diu el filòsof, perquè ens repugnava. Però què és un esclau? Què és l'esclavatge? Què és un esclau? Doncs un esclau, diu Stuart Mill, és una persona que no cobra per la seva feina, que no pot decidir què fer amb la seva vida ni amb la seva feina, ni determinar en absolut cap aspecte de la societat. I tanmateix, això és exactament una dona, un ser humà que treballa sense cobrar, a qui se li nega determinar la seva pròpia vida i intervenir en la societat. I això ho diu un home, hem tingut aliats. N'hi ha un altre, que és el Charles Fourier, aquesta vegada francès, que va deixar una frase que no ha perdut la seva vigència. El canvi en una època històrica pot determinar-se sempre pel progrés de la dona cap a la llibertat. En altres paraules, si agafeu qualsevol societat del món, diu, en quina situació està la dona? Segons la resposta, sabem si és una societat endarrerida o no endarrerida. Diu, és que en els Emirats Àrabs la dona està com sempre, però són molt rics i molt poderosos. Sí, jo hi he estat, jo hi he estat. Em vaig negar a posar-me les xilaves que per entrar als seus temples, jo no obligo ningú a vestir-se com vulgui, a mi que no m'obliguin tampoc. Però vaig veure que tenien tot d'artificis falsos. Tenien, ara estan construint el Museu del Louvre i està buit per dins. Tenen petroli, tenen molts diners, és cert. I a més, pels carrers, sabeu les màquines de xicle, que tires una moneda de sud d'un xicle? N'hi havia unes de lingots d'or. Lingots de petitons, eh? Però portar tot de record, mira. Clar, la riquesa sense un substrat cultural no val res. I ara acabaré dient una cosa que l'he de dir. El moviment independentista està fent absoluts miracles. Jo faig tant com puc i sé que tots vosaltres feu tant com podeu. Però alerta, no oblidem que tota revolució s'ha fet amb dues armes. Una és l'emoció, tots al carrer, tots amb banderes, tots cantant, i una altra és la raó. Per què els nostres intel·lectuals encara no han creat un corpus ideològic de què és la llibertat i de què és l'esclavatge que estem patint? Per què no tenim un front cultural organitzat? No entenc per què no. Perquè totes les revolucions
han funcionat així uns pensadors que han dit això no pot funcionar, i unes masses que han sortit al carrer a cridar-ho. Bé, doncs nosaltres tenim les masses al carrer, afortunadament que no es cansen mai, jo sóc una membre d'aquestes masses, però necessitem un corpus teòric. Quan tinguem el corpus teòric, no ens pararà ningú. Bueno, tampoc ens pararan d'una altra manera, eh? Això nostre està clar. Serà llarg i difícil, com deia, però això està clar. I molt bé, ara sí que m'agradaria obrir un torn de preguntes i d'observacions, perquè he dit moltes coses provocatives, ja ho sabeu. I els homes em perdoneu de les bromes que he gastat, eh? M'he portat bastant bé. Vinga, vull la vostra intervenció. Contradiu-me o feu el que vulgueu. Estem entre família, mira. A l'obra, allà al final... Mira. Sí, per favor. Només és un petit detall que vaig pensar. Que en aquest país, les dones, totes les persones tenim dos cognoms. El primer, que és el del pare, i el segon, que és el de la mare. I ara l'estem perdent. Estem perdent el que tenim com a país i el que tenim com a dones. Sí, perquè el cognom, el segon cognom, som nosaltres les primeres que renunciem a escriure. I és un petit atac, però és el que també és important. Sí, senyora, tens tota la raó. Pensa que en Portugal els fills porten en primer lloc el cognom de la mare. És curiós, eh? I en tot el món anglosaxó només té un cognom, que és el del pare. I la dona canvia de cognom. La dona casada canvia de cognom, que aquí encara no m'ha arribat tan lluny. Es poden alterar. Sí, legalment sí. Però per inèrcia, per atavismes, per tot això... Jo me'n recordo el meu home, que era tan intel·ligent i tan maco, que quan va néixer la meva filla, i dic, saps què m'agradaria posar-li Clara? Perquè a mi Isabel no m'acaba d'agradar, però Clara m'agrada. I diu, no, dona, que serà una confusió. No veus que tu te diran Clara i ella es dirà Clara? No, home, no. I van buscar Cristina. I es diu, Cristina. Aleshores vaig tindre el nen. I el nen em diu, sobretot que es digui Xavier com jo, eh? Que no es perdi el cognom Xavier Dalfó i Xavier Dalfó, eh? I dic, i no els confondrem quan us cridi? Tota la vida van ser el Xavieràs i el Xavieret. Què vols fer-hi? I era un home intel·ligent i un home avançat. Ai, que sigui com jo, el nen com jo. I això està viu en la societat. I no estic parlant de l'edat mitjana, estic parlant d'avui, eh? Pues això de com no tens tota la raó. Sí, per favor. No, que jo penso que no només amb les lleis n'hi haurà prou per aconseguir la igualtat, perquè actualment ja existeixen lleis que treballen per això. Per exemple, un consell d'administració d'una societat hauria d'estar composat per homes i dones, això no es compleix. La majoria de societats de l'IBEX 35 mateix, la gran part de consells d'administració estan formats per homes. Per tant, no és només la legislació, sinó és la conscienciació de les persones. Jo t'hi diré una cosa, companya. Jo del tema quotes íntimament no hi estic d'acord. Crec que la gent que val més que arribi. Però si no ens fan una empenta a les dones, quedaríem eternament en casa. Per tant, mentre calgui, que hi hagi quotes. Encara que no sigui l'ideal, però que la societat ens faci una empenta, que ens traiem el davantal de guisar. No, que guisar està molt bé, eh? Que és un art molt noble, eh? Però que ens deixin ser el que vulguem ser. I qui vulgui ser obrera tota la vida que ho sigui, i qui vulgui estudiar, que estudiï. Ara, els estudis són cars. En una societat tan desigualitària com la nostra, costa molt, eh? Perquè hi ha molta gent pobra. L'altre dia hi havia una manifestació d'estudiants universitaris per Barcelona, que ara ven dient, universitat pública i gratuïta, universitat pública i gratuïta. I dic, no, nois, no, esteu ben equivocats. Què voleu, que els obrers us paguen a vosaltres per ser advocats o enginyers? Ah, no, esteu parlant dels meus diners. Esforceu-vos vosaltres també. Per què ho ha de pagar l'obrer? Que vosaltres tingueu fills en títol. Ah, no, senyor. Per mi la universitat ha de ser mixta, com tantes altres coses. Ha de ser mixta. Una part que la pagui l'alumne. I si no, que treballi, que jo et vaig donar classes tota la meva carrera per poder-me pagar, no? Que s'esforcin.
I per un altre costat, que és una part que la pagui l'administració. Això és el que és just. I un bon sistema de beques. Això. Jo me'n recordo una dona molt elemental que feia les feines en casa, que em va ensenyar les notes del seu fill, i en aquella època havia el COU. I les notes de COU tenia matrícula d'honor en tot. I dic, ah, la Paca, que orgullosa deve estar. Diu, sí, però mañana empieza a buscar trabajo. Però, mujer, que su chico sirve para estudiar. Ah, no, tendremos un salari en casa. És que va agafar ganes de matar-la. I ho vaig entendre, el que em deia, eh? Però és tan injust que un noi tan brillant no tingui un suport. Aquest sí que necessita una beca per tota la seva carrera. Aquest sí que ho necessita. Per tant, tot això costa d'anar congriant-ho, d'anar-ho encaixant, d'anar-ho acceptant. Jo crec que el ser humà ha progressat, jo crec que hem progressat a nivell de lleis, per exemple, no? I en moltes coses hem progressat. Però continuem sent molt bèsties, eh? Continuem sent molt animals. Jo el que estic vivint ara en una Europa d'extrema dreta i un Trump que és vaja, és una desgràcia universal. En fi, ja veurem. Sabrem fer-ho? Podrem fer-ho segur. Sabrem fer-ho? Sí. Tu abans deies que el lema que té en llatí, no? Sapere aude, a través de pensar. Jo penso que en tot aquest procés que estem fent com a país, que hem posat tantes coses sobre la taula, que hem rumiat tantes coses, que hem qüestionat tantes coses, l'hem de mantenir, no? En el procés de creació del nou país, i rumiar, no? I tenir, i qüestionar moltes coses, no? Perquè si no, no farem millor que el país d'allà on venim. Volem fer un país diferent, però volem un país que sigui realment útil. I en el tema que ens portava avui aquí, que és la República Mitjadona, hi ha moltes coses a rumiar quan es facin les lleis, i abans us deia, no? S'han de fer lleis, però les hem de rumiar també en el dia a dia quan muntem les estructures, quan muntem els funcionaments i quan muntem les maneres de relacionar-nos. I, per exemple, abans, perquè teníem un acte aquí abans i parlàvem de polítiques d'igualtat i dèiem, els salaris han de ser iguals, i la llei ja ho diu això, però tots sabem perfectament que els salaris no són iguals i que hi ha un 26% de decalatge. Em permets que t'interrompi? Una vegada li vaig preguntar a l'amo d'un bar com és que pagava millor els cambrers que les cambreres. Diu, senyor, això és molt fàcil d'entendre. Si en un local serveixen cambrers, els clients creuen que té més categoria. És el peix que es mossega la cua, eh? Perdona que t'interrompo. No, exacte. Si no ens ho creiem i no prestigiem les coses, acaben acaba havent aquesta... Saps que tinc la solució a el que acabes de dir? Que no es mori mai l'Assemblea Nacional ni Òmnium. Que no, que farà molta falta. Que és això el que tu estàs proposant. Un sistema no sols de lleis, sinó un sistema assembleari, un sistema de rumiar, un sistema d'oferir solucions. No poden morir. És a dir, quan tinguem la República, volem l'Assemblea Nacional Catalana i volem Òmnium. I si es creen més coses, encara millor. Sí o no, que és aquesta la solució?